Bueno, Che, ja que no et deixen dur la bandera, avui pots obrir la bandera. No, l'has d'obrir, l'has d'obrir. Molt bé. Va, com tu vas més coets, no em veus. Ah, vale, no. Anem fent la foto... Poseu-se allà dalt. Molt bé, un dia que la pots portar, Molt bé. Una cosa, escolteu una cosa. Soc molt dolent improvisant, però avui voldria dedicar l'entrenament al Carmelo. Mira. El Carmelo, diguem-ne, segurament d'aquí un parell de setmanes no el deixaran córrer més i... Vine! Però sí que sabem segur que el tindrem sempre. De vent no sí que no. Sí. I bueno... aquí, aunque sea tocar a los guapetí. Tendré que cortar, Molt bé, doncs és amb ell i si la setmana que ve també li dedicarem amb ell. Vale. Perquè sapigueu que s'ha apuntat al primer quan encara no havíem obert inscripcions, Vull dir, ha anat tan de pressa. Vull dir, va per ell, Vinga. Molt bé. Viene a hacer la Beovia. Qui és? No sé. Qui és? Molt bé. Bueno, ja ho aclariré, tu ves fent. Enredera. Ja està, Bueno, Can Ostrell. Merci. I reanimat. Ostres, Joan! S'ha acabat anar a urgència. Està plorant tota l'estona a mi, Joan? Està plorant i arriben les noies. Nena aquí. Bo...